Soc l'Andreu, visc aquí a Vilassar de tota la vida i participo activament a la Rierada des del 2020. Jo em dic Maria, vaig néixer a Barcelona, però em sento més vilassarenca que barcelonina. Al final la Rierada neix el 2015 i acaba esdevenint la festa hegemònica de la Festa Major de Vilassar. Una amiga meva, que era membre activa de l'assemblea, em va dir si volia participar-hi. La Rierada jo crec que és una associació que va néixer d'un col·lectiu de gent molt jove, amb moltes ganes d'implicar-se també en la Festa Major, però que a poc ha fet implicar molt a les entitats del poble, amb petits i grans, i és una associació amb moltes ganes de que la Festa Major es faci amb qualitat, amb contingut i amb història. És una festa que divideix el poble amb els 3 oficis tradicionals de Vilassar, on es decoren carrers, comerços, balcons i la gent teixeix aliances per tirar endavant tota aquesta festa basada sobretot amb el fil conductor dels 3 colors i de la recuperació dels oficis històrics. Es divideix Vilassar en 3 sectors. Hi ha els pagesos, hi ha els mestres d'aixa, que són els que construïen els vaixells, hi ha els pescadors contrabandistes, i són com els 3 oficis més destacats, per dir-ho d'una manera, de fa molts anys aquí de Vilassar, que es van definir 3 colors perquè hi hagués una identitat molt més fàcil al moment de fer els mocadors, de decorar els carrers, i això ha fet que sigui una referència molt més detectable així ràpidament per veure com es diferenciava cada sector. A mesura que van avançant els anys, la gent se sent més part del seu sector. Soc de Vilassar i soc pagès, i soc de Vilassar i soc mestre d'aixa, i soc de Vilassar i soc pescador. Els punts es guanyen. De fet, és un formatget que en diem, amb diferents activitats que es fan. El color que més surt a la Festa Major, doncs aquest al final és el que guanya. Són activitats, jo crec que són molt creatives, molt originals, fetes des de les ganes, des de la passió, des de l'amor cap a les persones. Les activitats infantils, bàsicament, és la gincana, sobretot, les mascotes que han passat per les escoles, per tant és una activitat més que han viscut, que les han tocat, que se les han fet seves. Hi ha activitats com el taller de ratafia, el Sàpiens, que és nou d'aquest any, el concurs de gloses, que això és un clàssic, està creixent cada cop més, el vòlei, que és un campionat de vòlei platja, que hi van més aviat gent jove, concerts de nit. Després, la decoració als carrers, de fet, el bonic és que, si pot ser, i l'ideal és que sigui així, és que hi ha nens, joves i grans, i tot per totes les edats. El gruix principal de la puntuació de la Festa Major es basa en el guarniment de carrers, balcons i comerços. Hi ha un jurat, es miren els carrers i es valora creativitat, originalitat, i a partir d'aquí surt un primer, un segon i un tercer premi de carrer, de façana i de comerç. Aquest és el carrer Sant Ignasi. Realment és un carrer que crec que han fet una feina molt bonica perquè han treballat des de nens fins a gent gran. Van estar agafant material reciclat majoritàriament, papers de diari, xapes d'ampolles, i realment és un treball preciós d'un carrer que ha treballat en equip. El dimecres, dia 25, són els focs i l'últim petardo que surt del color que ha guanyat. I això és molt bonic perquè tot Vilassar està molt pendent d'aquest moment i és com un moment molt històric. Hem aconseguit obrir l'assemblea de la Rierada i fer participar molta més gent. També pensem que venim d'una assemblea de gent molt jove i que a mesura que han anat passant els anys hem aconseguit també trencar una mica aquesta barrera invisible d'edat. Penso que a vegades era com la Rierada, com ho veu, crec, la majoria de gent, que és una associació de gent jove que participa, s'ho passa molt bé, però aquest any he vist que hi ha una intenció molt gran, que hi hagi una fusió de tot plegat. Jo crec que a Vilassar tota la vida les entitats han sigut qui han muntat la Festa Major, des dels mansuets fins a les sardanes, els gegants, els estrèpits, la Rierada, i ens agrada molt que sigui així. Cada cop l'Ajuntament crec que ho veu molt més i que s'està ajudant a que això estigui més fusionat. Jo crec que el valor principal de la Rierada és ser el motor, un dels motors de cohesió social i de vinculació amb el nostre poble que hi ha a Vilassar de Mar. Col·laborar amb això d'una manera altruista i, a més, fer que tot creixi, que tot sigui millor, és un granet de sorra que penso que fa que la gent s'uneixi més, es parli més. A nivell de valors, el companyerisme, el compartir la Festa Major, el sentiment aquest de comunitat i de col·laboració, i el sortir al carrer i parlar i conèixer gent nova i estimar el poble al final, i decorar-lo i cuidar-lo. Perquè com més ho cuides, més bonic pot ser tot. Crec que tots ens ho passem bastant bé a la Rierada. Hi ha moments complicats, però al final la prova de que la gent s'ho passa bé és que tenim, jo no, perquè era molt jove, però tenim gent que porta des del primer any a la Rierada i no té cap intenció de marxar. És com una orquestra, que cadascú toca un instrument i no hi ha un director, vull dir, tots estem allà junts i al final sona superbé. I el bonic és com hem construït aquesta música, no?